Bueno, és igual, tu trobaràs. És un tram d'Evo que no de Portes. Cares dinars. Hòstia, l'Evo. Llums d'emergència, bé? El cel. Mira aquest home, que això. Tio Maxi. Paiuel. Perquè aquest en teoria hauria d'haver passat. Gent, comencen a embrutar. Aquí tallat.
encegat. Palerons. Següent diria que ja és l'Adrià. Espera't, papa, que... Au, primera punxadissa. A gas. La que hace. Qui veia allà?